El districte de Sarrià-Sant Gervasi ha decidit atorgar la medalla de la dona a Roser Ponsatí. Amb aquest guardó es vol reconèixer la trajectòria esportiva d'aquesta veïna de Sarrià, així com la seva participació activa al barri. Roser Ponsatí ha practicat la natació, el tenis, l'esquí, l'alpinisme, el submarinisme i la vela. Però una de les coses de les quals se sent més orgullosa és d'haver format part d'un canvi històric al Club Natació Barcelona, permetre que les dones en fossin sòcies. Era l'any 1985. Van venir a votar 700 homes que no i 1.100 que sí. I a partir d'aquell moment va entrar totes les dones que han volgut són sòcies. També ha participat activament en diferents entitats i iniciatives del barri. La seva darrera implicació ha estat amb aquell llibre recentment editat per l'Ajuntament. Diferents dones del districte hi han contribuït amb relats personals i fotografies. Aquesta, on surt la Roser, és una imatge de gran valor, segons l'autora, per les poques instantànies que existeixen de treballs domèstics. És el